Com que comentava, jo, Jordi Aubanell, des que soc alumne, em sembla, abans ho comptava, fa més de 25 anys que corro per aquí, inicialment com a alumne, vaig fer batxillerat, vaig fer col també per aquí, i mentre estava fent la carrera a la Universitat de Girona, doncs també vaig treballar de becari. Vaig estar bastants anys per aquí. I com vaig començar a currar-me al món laboral, tenia menys temps per dedicar-me a l'Institut, però sempre fins ara, fins als últims anys, més o menys he anat venint. Ara menys, motius familiars, motius, diguéssim, laborals, no em deixen tant de temps com per a l'Institut, però sempre he intentat deixar-me caure per aquí, sobretot els divendres, que estan més tranquils i jo tinc més temps de poder venir a fer un cop d'ull, a xerrar amb la gent. Pràcticament ara ja no... Antigament sí que havia muntat moltes coses per aquí, de xarxes i servidors, històries, ara ja no puc, ja no tinc tant de temps de fer-ho. I llavors és més a res fer la xerrada, veure què hi ha, què estem fent, què faig jo, què fan ells, i és una mica això. Llavors vaig venir per aquí el mes passat, em van estar ensenyant el que estàvem muntant, que suposo que ho veurem després, no? O s'ha d'inaugurar avui el museu aquest que esteu fent, que era una idea... Ho inaugurarem oficialment demà. Nosaltres us farem una visita privada. Era un tema que jo antigament havia estat treballant, feia molts anys, em va fer molta il·lusió que vaig veure que s'havien comprat els armaris i els equips i tot això, i estava molt bé. I se'm va demanar una mica que, coincidint una mica amb el que estava fent jo ara en aquest últim any i mig, que vaig canviar d'empresa, explicar-vos una mica un tema que és bastant novedós, que és la transformació industrial, la transformació digital de la indústria. Jo durant aquests últims 17 anys he estat treballant sempre com a informàtic, el meu background és informàtic, a la indústria. Primer estava amb Alstom i ara he estat uns 15 anys amb Alstom, i en l'últim any i mig més o menys he canviat de General Electric. El sector és més o menys el mateix, l'empresa és una mica més gran, però tots dos eren monstres, diguéssim, industrials. I ara estic en un departament nou, que ja us dic que fa un any més o menys que hem llançat, un negoci nou també dintre de General Electric. Diguéssim que el que intenta és moure el tema de transformació digital dintre de la indústria, però dintre de la indústria, diguéssim, pesada, dintre de la gran indústria. I una mica és això el que... Aquesta em sembla que no és l'última presentació que vaig passar, però més o menys no crec que hi ha gaires canvis aquí del d'això. Bàsicament el que us vull parlar, us parlaré bàsicament de tres temes diferents. Un d'ells és la transformació digital pròpiament dintre de la indústria. Una mica us donaré 4 pinzellades, tenim un quart d'hora o 20 minuts, no podem entrar-hi massa, de què significa la transformació digital. Després us explicaré una mica també què estem fent a nivell de General Electric en aquest sector, per parlar una mica també d'una plataforma que tenim que es diu Crèdits, que estem posant en marxa últimament. I després també una mica, que també és el que se'm va demanar, és explicar-vos què demana la indústria, què demana l'empresa, de cara a gent com vosaltres que us esteu formant i tot això. Que moltes coses ja s'ha dit i al final, tècnicament sí que sempre hi ha coses que es necessiten, però ja veureu que al final és sentit comú, no són ganes de treballar. Es pot resumir amb això. I després al final us he preparat ja un vídeo que us passaré, que més o menys intenta resumir tot el que veurem ara gràficament en un vídeo que allà. Suposo que és l'última presentació, igual hi ha alguna cosa aquí, però ja ens en sortirem com d'això. Llavors, la transformació digital de la indústria és un terme que s'està parlant últimament, no sé si heu sentit a parlar-ne, però jo no sé si és per fet que estic treballant a la General Electric i em dedico a això. Començo a sentir-ho molt, sobretot això de la transformació digital, digitalització, inclús per la televisió. Els telenotícies sempre en parlen, no hi ha setmana que surti algun tema per la ràdio i tot aquest tema. Es parla també que són conceptes molt semblants o s'utilitzen més o menys pel mateix sentit: quarta revolució industrial, indústria 4.0, indústria de Internet of Things, transformació digital de la indústria. Tots són conceptes que estan tots molt relacionats i que estan molt a l'ordre del dia. Al final, de què es tracta? La indústria, com sabeu, a diferents de la societat, que en els últims anys, per diferents motius, de comunicacions, de capacitats de procés, d'ordinadors i tot això, la societat ha anat canviant, s'ha transformat moltíssim. Si pensem només 15 anys enrere, si ho penseu una mica, eren molt diferents. Ningú portava mòbil, ningú es connectava a internet, ha canviat tot moltíssim.
I això ha fet que la forma de relacionar-nos, la forma de treballar, la forma de tot hagi canviat molt. Sobretot en l'àmbit, diguéssim, més social. En l'àmbit de la indústria va molt a poc, fa grans inversions, les necessita rentabilitzar i necessita, a més, que les coses estiguin molt sòlides per fer passos. Llavors, ara és el moment en què tota aquesta revolució de les TIC dels últims anys estem intentant que afecti o que es traspassi, diguéssim, a el que és la indústria. I d'aquí el tema aquest de transformació digital. Digitalització, que a vegades també se'n parla, depèn del tipus i del sector de la indústria, ja fa temps que tothom posa tecnologia, hi ha indústries més grans, més petites, o hi ha sectors que han incorporat més o menys. Però aquí realment la paraula important, que jo sempre faig molt d'èmfasi, és la part aquesta de transformació. Perquè el que s'intenta ara, a diferència d'anys enrere, que el que estàvem fent moltes indústries era digitalitzar, o sigui, incorporar tecnologia, ja sigui software, ja sigui hardware, a la seva manera de funcionar i els seus processos. El que s'intenta ara és ja no tant agafar i dir tinc la meva empresa, tinc els meus processos, tinc la meva gent, busco una solució. Ara el que estem intentant, o el que intenten les empreses és transformar-se i canviar tot això. Tenim una sèrie d'eines a nivell software o hardware, tecnològiques, digitals, i el que fem, diguéssim, d'alguna manera és dir, com que aquestes eines existeixen, anem a veure com canviem els nostres processos i com canviem la nostra gent per fer-ho tot molt més eficient. Els motius, per això es tracta, diguéssim, es parla d'aquesta quarta revolució industrial i tot això, perquè tot això revolucionarà la forma de fer indústria, diguéssim, de fer negoci. Per què es pot fer tot això? Bàsicament perquè la tecnologia ho permet, és el que us comentava abans. Hi ha hagut molts avenços en comunicacions, tot està hiperconnectivitat, tot està hiperconnectat i totes aquestes coses. Hi ha la part aquesta de l'Internet of Things. La capacitat d'emmagatzematge i de procés de dades, de grans quantitats de dades, no parlem només d'un disc dur i tot això, estem parlant de grans quantitats de dades que genera la indústria, que genera qualsevol tipus d'indústria. Es poden emmagatzemar, i no només emmagatzemar, sinó que a més es poden tractar automàticament, es pot fer inferència en aquestes dades, es pot fer una anàlisi d'aquestes dades i treure unes conclusions i unes accions automàtiques. Tot això hi ha suficient capacitat per fer-ho ara. Temes d'intel·ligència artificial. Totes aquestes dades, per exemple, es poden agafar, es poden crear models analítics, es poden analitzar. Potser antigament hi havia indústria que ja estava digitalitzada i guardava tot això, però allà es quedava. Feien servir una part d'aquella informació pels seus sistemes de control i aquestes coses, una altra part els operadors la miraven o feien algun tipus de monitorització ràpida, però molta part d'aquestes dades quedava allà morta, o fins i tot hi havia altra indústria, aquestes dades es generaven, es feien servir en temps real i es perdien. Ara estem parlant ja que aplicarem tècniques d'intel·ligència artificial i models analítics perquè totes aquelles dades en podem treure surt. I no només en podem treure surt per nosaltres, sinó que a més se'n puguin crear i derivar nous models de negoci, d'alguna forma. A part de la tecnologia, quines més necessitats hi havia? Bàsicament s'ha d'alinear, la indústria s'ha de poder alinear amb una societat que està digitalitzada, no pot anar totalment separada. Necessiten, bàsicament, i també està molt lligat en aquest canvi de la societat, és que puguem flexibilitzar la producció. S'ha d'adaptar, l'empresa s'ha d'adaptar ràpid. Ja no serveixen aquelles màquines que es van comprar fa molts anys enrere i que feien un producte específic i per canviar aquell producte s'havia de comprar nova maquinària o actualitzar-la moltíssim. Necessitem coses que facin la producció molt més dinàmica, molt més flexible, molt més que se pugui adaptar ràpidament a les demandes del mercat i als canvis del mercat. Hem de poder optimitzar d'alguna manera. Necessitem agilitat i fer els processos molt més eficients. Hi ha moltes empreses que segueixen mantenint els mateixos processos de fa 30 anys enrere, que els sembli mentida. Per què? Perquè la gent continua sent aquella de fa 30 anys enrere. Ha anat canviant, ha portat eines i tal per cobrir part del seu procés i per informatitzar part del seu procés. Ara no, ara el que estem mirant és agafar i dir canviem tot això i si fa falta canviem el procés i si fa falta canviem la gent. No pot ser que amb les eines noves continuem tenint els mateixos nombre d'empleats que teníem fins llavors i fent exactament el mateix que feien. Potser podem continuar mantenint el número de gent que teníem, però potser haurem de fer coses diferents, perquè aquella feina que tenien es pot suplir d'una altra forma. Necessitem ser més productius, reduir costos. Això és el que sempre que parlem amb les empreses, reduir costos. I ser més productius, bàsicament. I
Què significa? Per ser més productius, o baixo costos o genero negoci nou. Això també és el que estan buscant molts, és com poder aprofitar aquesta digitalització per poder crear negocis nous o fins i tot, no només crear-los nous, que a vegades és molt més complicat, sinó com puc transformar els actuals perquè sigui totalment diferent la forma de treballar i que sigui pràcticament com si fos un negoci nou. Al final el que busquem és disruptir d'alguna manera, aquesta és una paraula que està molt de moda ara. Tot això que hi ha aquí, ja us dic, transformació digital, nosaltres quan, ja us ho explicaré en la pròxima diapositiva, en General Electric estem començant, és una cosa que portem treballant des de l'últim any i mig, més o menys, i d'alguna forma estem liderant i obrint camí. No és fàcil, estem començant amb tot això. Totes les grans empreses estan a darrere, és el que hem vist en l'últim any o una cosa així. Tothom està a darrere, ningú vol quedar-se fora d'aquesta transformació digital, però hi ha poques empreses realment que sàpiguen el que busquen realment. Per això tothom està a l'expectativa, estan mirant, hi ha empreses que busquen empreses de consultoria perquè els diguin què han de fer i cap on s'han de moure, però realment és un tema que està aquí i que òbviament, vulguem o no vulguem, s'hi han de moure. La solució que es planteja bàsicament és el software com a driver, d'alguna manera, perquè pugui canviar tots aquests processos i la gent. És el que us deia abans, ara ja no parlem de veure quin software hem de tenir perquè s'adapti al nostre procés i a la nostra gent, sinó que hem girat la truita i veiem com aquests software i aquestes capacitats noves digitals poden canviar els nostres processos, poden fer-los més flexibles, més òptims, poden generar més diners i tot això. I si s'han de canviar coses, es canviaran. La manera de fer-ho també, interconnectant sistemes. I ja no només sistemes dintre de l'empresa, que això normalment ja tradicionalment ja s'ha anat fent. S'han anat fent integrant tots els sistemes diferents, en major o menor grau. El que s'ha de fer ara, perquè aquesta transformació digital sigui possible, ja estem parlant d'integració amb sistemes. Aquesta era molt semblant. Doncs això, ens hem de començar a pensar, diguéssim, que ens hem d'integrar amb sistemes ja no només pròpies nostres, amb sistemes externs, ja siguin públics, ja siguin d'empreses, diguéssim, de la nostra cadena de valor, perquè, bàsicament, puguem ser tots més competitius, més flexibles i més ràpids. És l'única fórmula. Bé, dit de General Electric és el que us comentava. És un tema que jo vaig canviar fa un any i mig més o menys. Abans estava a Alstom, una empresa molt semblant a General Electric. Em van oferir la possibilitat de començar a treballar amb això, que era una part molt nova. Vaig acceptar-ho. Té els seus punts bons i els seus punts dolents. Els punts dolents bàsicament és que és un negoci que s'ha de començar i com tots els negocis que es comencen no hi ha reconstruït d'alguna forma. De fet, General Electric està portant aquest nou negoci que es diu Digital com si fos una startup dintre de l'empresa. Això, dit així, potser sona una mica estrany. Penseu que General Electric és un gegant, diguéssim, dintre de la indústria. Aproximadament devem ser uns 335.000 treballadors. És una empresa que té més de 150 anys de funcionament, o sigui que parlar d'una startup dintre d'un entorn com aquest és una mica agosarat potser, però és com ho estan fent funcionar, diguéssim, d'alguna manera. Llavors, de totes maneres, jo us he dit que vaig començar fa un any i mig, que és realment com hem començat a treure això a la llum, a les fosques, diguéssim. General Electric ja va començar treballant amb això, amb bastant de silenci, fa 5 anys enrere. Per què? Bàsicament, perquè el que va veure, diguéssim, el president de la companyia és que això passaria, aquesta transformació digital passaria, i llavors el que van començar a veure era com podien fer ells, diguéssim, bàsicament també, perquè al ser una empresa gran s'havia d'adaptar als nous canvis, llavors com podíem fer perquè la nostra pròpia empresa es pogués digitalitzar, per això vam crear això que es diu un digital thread, que bàsicament el que intentem és digitalitzar-nos a nosaltres mateixos. Una empresa d'aquestes característiques, us podeu, tants anys enrere, us podeu imaginar que per molt dinàmica o flexible que pugui ser, hi ha moltes coses que arrossegues del passat i totes aquestes coses, llavors havíem de fer aquesta flexibilitat que us he dit abans, aquesta ser més productius i tot això, ho havíem de fer nosaltres mateixos, però també l'hem plantejat d'agafar i de dir, al mateix moment que ho farem per nosaltres, ho intentarem vendre per fora. I
aquest intentem vendre-ho per fora, el que vam fer va ser crear un nou negoci dintre de G, dintre dels molts que té, que li diem G Digital. Bàsicament és un negoci de software, també de hardware, però que bàsicament el que intenta és donar o fer, d'alguna forma, donar solucions per a aquesta transformació de la indústria. I es torna a dir indústria gran, indústria pesada. Estem parlant d'aviació, de transport, d'energia, de petroli, tot aquest tipus d'energia que és la indústria que realment és general elèctric, que és on s'havia mogut durant els últims anys. Llavors el que vam veure, bàsicament, és que tot i que ja hi havia plataformes, diguéssim, que treballaven en els temes de digitalització, d'Internet of Things i tot això, no hi havia res en aquells moments, estem parlant de 4 o 5 anys enrere, que estigués totalment pensat des del principi per la indústria, per les coses específiques de la indústria. La indústria, diguéssim, una indústria que genera molta quantitat de dades, que té molts equips distribuïts i té unes necessitats diferents, diguéssim, que el que podien tenir els petits dispositius de l'Internet of Things, que si la nevera de casa, les coses més petitones. Llavors, el primer que vam fer amb això, vam veure que no hi havia res i el que vam començar a veure és que necessitàvem una plataforma que donés suport a aquestes eines que se necessitaven després per poder transformar. No hi havia res, es va agafar una petita startup, això es va fer no només General Electric, hi havia un Word també, hi havia HP, hi havia IBM, amb totes les inversions aquestes, amb les moltíssimes inversions que fan, van agafar una empresa que es deia Cloud Foundry, era una petita startup americana, van injectar-hi diners i entre tots van fer un software, una plataforma, que el que en aquest cas General Electric volia és que fos la seva base, diguéssim, per tenir una plataforma que donés suport en aquesta digitalització de la indústria. Aquesta conglomerat d'empreses, aquesta, diguéssim, startup, va durar durant un temps fins que va treure el Cloud Foundry 1.0 i un cop va treure la primera versió, la versió estable i tot això, el que va fer va ser cada empresa quedar-se, trencar la startup aquesta que hi havia un Word es va quedar en una part, General Electric es va quedar en una altra, IBM es va quedar en una altra, va fer Gurmix, en aquest cas, a l'Ibersona. I nosaltres vam continuar, a partir d'aquesta versió 1.0, el vam continuar evolucionant per el que nosaltres ens havíem marcat, que era perquè donés solució a la indústria, bàsicament, i la vam continuar desenvolupant. I aquest desenvolupament, bàsicament, va donar el seu fruit, justament ara fa un any, a principi de l'any passat, amb un producte que es diu Crèdits. Crèdits és una plataforma amb cloud, bàsicament, encara que va més enllà del cloud, hi ha un ecosistema molt més enllà, però bàsicament la part central és aquesta que funciona en cloud, que el que intenta és donar totes les eines necessàries perquè es puguin crear, diguéssim, solucions, serveis, connectar i tot això per la part aquesta de la transformació digital de la indústria. Ho heu de pensar més o menys, salvant les diferències, com si fos un sistema operatiu, com si fos Android, com si fos l'iOS, però és una plataforma semblant o totalment enfocada a la indústria. No està enfocada a la gent com moltes altres plataformes que poden haver. Llavors, aquí dintre què hi trobarem bàsicament? Doncs tot el que faci falta, des del hosting fins a la creació d'aplicacions, fins a vendre aquestes aplicacions, fins a fer tot el tractament de dades, per guardar totes les eines que es puguin necessitar, diguéssim, des de a baix de tot, fins que aquella aplicació funciona i es dona un suport i tot això, està tot aquí dintre. El Crèdits cobreix totes aquestes necessitats d'alguna manera. Òbviament, hi ha temes de ciberseguretat que s'han de tenir en compte, que són molt importants, a l'hora que connectes una empresa cap a fora. Tot el que és el desenvolupament de les aplicacions, una part molt important, que és la part aquesta de data science, abans us parlava d'analítiques, perquè heu de pensar que al final el que estem intentant és agafar, això és una diapositiva després que ho explicaré, tota una sèrie d'equips que estan a la indústria i que normalment ara mateix pràcticament estan funcionant, generant algun tipus de dades i prou, però estan totalment desconnectats del món i el que estem fent és connectar-los entre ells perquè parlin entre ells, que és una cosa que fins ara feien limitadament, però no només això, sinó que a més estem agafant totes aquestes dades que estem generant, les estem portant en un núvol, en un cloud, allà les estem tractant i aquestes dades o bé tornem alguna comanda cap aquí o serveixen aquest anàlisi per donar visualització, diguéssim, a diferents nivells de l'empresa del que està passant, veure què passarà en el futur, aplicant data science i d'alguna manera també veure com podem optimitzar tot aquest procés. El que s'intenta és connectar, tractar
visualitzar. I després, un cop tenim tot això, podem fer aquesta part d'automatització o aquesta part, diguéssim, d'optimització d'alguna manera. Tot això està basat en un concepte que es diu el digital twin, que també és un concepte que entenem nosaltres a General Electric, tot i que s'està expandint per fora, que bàsicament el que es basa és una cosa genèrica i el que es basa és dir, tenim qualsevol objecte que tinguem en la realitat, en el món físic, el podem crear-ne un altre, més o menys idèntic, o que es comporti molt semblant, per això aquí la part aquesta de twin, en podem tenir un altre en el món virtual que amb diferents aspectes, els que nosaltres vulguem, es comporti igual. Quan dic es comporti vull dir que s'assembli igual, o sigui, podem crear un model en 3 dimensions o en 2 dimensions, perquè sigui igual, simplement semblarà igual que el físic. Podem crear un model predictiu, podem crear un model operacional que es comporti, sigui que si tu el manipules d'alguna manera tingui el mateix comportament que el que tindria el físic. Al final el digital twin el que es basa és en una sèrie de models matemàtics que tots junts fan que s'assembli molt amb el que ens interessa amb el concepte, amb l'equip físic d'alguna manera. I això el que ens permet és fer molts de tipus de simulacions, veure què passarà més enllà, comparar el que està passant físicament amb el seu germà, diguéssim, digital, per veure si està funcionant correctament, ens obre un gran ventall de possibilitats. I bàsicament molta part del Crèdits i d'aquesta transformació digital està basada en aquest concepte. A part d'això, un cop tenim aquesta plataforma, aquí us he deixat l'adreça, és una plataforma totalment oberta, és una plataforma que General Electric utilitza pel seu mateix ús, per nosaltres, tots els nostres partners també la poden utilitzar, però qualsevol programador com vosaltres, igual que fem amb Android, es pot registrar aquí dintre i començar a fer aplicacions que són per a la indústria. No estem pensant en aplicacions que serien per a la gent, per divertir-se i tot això. Són aplicacions que estan destinades totalment a la indústria. I aquí tindríeu totes les eines. A part de tot això i de crear la nostra pròpia plataforma, General Electric també té una part de software, diguéssim, part de la plataforma, que també generem les nostres pròpies eines de software. En aquest cas, en tenim, us he llistat aquí algunes dades que tenim, Asset Performance Management, Operational Optimization, Business Optimization i Brilliant Factor. Bàsicament són unes aplicacions que tenim a alt nivell, hi ha mòduls diferents, però bàsicament van des de la gestió dels actius, la gestió dels propis equips, la gestió de les operacions que estan al voltant d'aquests equips, o sigui, com maneguem la fàbrica, com fem que això funcioni, com aquesta línia de producció i de més, com aquí el que hi ha són eines per optimitzar aquest procés i per visualitzar-lo. A nivell de negoci, com movem tot el negoci, ja no només a nivell d'una fàbrica en concret, sinó de tot aquell grup de fàbriques i de la cadena de subministrament i tot això. Aquí hi ha aquestes eines d'aquí. I llavors hi ha el Brilliant Factory, que és semblant a l'Asset Performance Management, però més orientat a la indústria que fabrica, diguéssim, d'alguna forma. Us convido que hi entreu, si voleu, us podeu registrar, és gratuït, i a partir d'allà podeu crear aplicacions. Penseu que estem a la versió 2.0, la versió 3.0 crec que sortirà a finals, a mitjans d'aquest any, incorporarà més eines, més gràfiques i demés. Si us agrada i sou fanàtics de les línies de comandes, us agradarà, perquè la versió que hi ha és molt semblant a això, però també us haig de dir que jo crec que cap a final d'any, per dir-ho d'alguna manera, estem a punt de treure un llenguatge de quarta generació que permetrà fer aplicacions semblant al que es farà en l'Android, que pràcticament qualsevol persona pot agafar, arrossegar i fer una aplicació ràpida d'una forma molt senzilla. Això és una mica el mateix que us he explicat abans, ja us he introduït i explicaria una forma més gràfica com funciona la part aquesta de Crèdits. D'alguna manera, en aquesta banda esquerra tindríem tot el que és una fàbrica, en aquest cas jo vinc del món industrial de l'energia, de generació d'energia, per tant aquí us he pintat el que seria una fàbrica, tampoc, això seria una cosa més o menys genèrica, però vaja, imaginem que és una planta que genera energia, té tots els seus cachivatges i equips, diguéssim, necessaris per poder generar aquesta electricitat, posar-la en el mercat, i aquí al final el que tenim són molts equips, tal com us deia, que valen molts diners, que van generant moltes dades, tenen un sistema de control, perquè ja des dels anys 2000 més o menys, o fins i tot una mica abans, ja tots van amb sistemes de control distribuïts i tot això. Llavors ja generen dades que fins ara ja el mateix sistema de control que estava aquí tancat ja feia servir per connectar les coses i tot això.
Hi havia un operador que sentat aquí dintre mateix era capaç d'operar tot això i de veure més o menys com funcionava, però aquestes dades tradicionalment no sortien d'aquí. Potser si en l'última dècada hi havia empreses que, sobretot en el món aquest de l'electricitat, que hi havia diners, i han sigut punters en aquest sentit, que començaven a extreure dades cap aquí i les portaven a la capa de negoci, però aquí es quedaven. Hi eren dades que més o menys es feien servir per fer reports a nivell operatiu de la flota i una cosa així. Però anava més enllà. Ara el que estem introduint aquí és tota aquesta part d'aquí de la dreta, incorporat tot aquest sistema que us deia jo de Crèdits. Llavors, Crèdits, aquesta part d'aquí seria el que us deia del núvol, que ja us he explicat abans, no entrem massa en detall, hem totes les eines necessàries per poder fer que tot això ruti, a nivell de software i tot això, però tampoc s'ha d'oblidar tota la part, diguéssim, de connectivitat i tota la part que puguis fer de forma local o amb el que seria en l'Edge, a la part prèvia a connectar-se al núvol. Bàsicament perquè en aquesta part d'aquí, penseu que aquí generen milers de dades per segon o molt més. Una planta d'aquestes pot tenir aproximadament, tranquil·lament, amb el nivell d'instrumentalització que tenim ara, pot generar uns 15.000 senyals diferents en diferents resolucions. Va generant coses que les pots anar capturant, però normalment es poden treballar normalment aquí dintre. El sistema de control treballa a milisegons, en aquesta capa d'Edge estaríem parlant de treballar per segons i a partir d'aquí, d'un segon cap amunt ho passaríem cap al cloud. O sigui, el que és temps real es fa aquí dintre. El que no fa falta que sigui a temps real, sinó pròxim a temps real o a partir de pròxim a temps real es podria portar cap al cloud. Per tant, en la part aquesta, prèvia al cloud, el que tenim és connectar totes aquestes dades i totes les fonts d'informació que tenim, agafar aquestes dades i transportar-les de forma segura cap al cloud, perquè estiguin disponibles fora de l'entorn on s'han generat. Aquí ja podem aprofitar per fer aplicacions de control a nivell de software, ja no a nivell de control de hardware, sinó a nivell de software que podem fer aquí. Això permet ser molt més, diguéssim, eficaços i flexibles perquè es pot canviar el seu software i podré fer ja una primera capa d'analítiques aquí dintre que treballin en temps real. O sigui que en aquest nivell, abans de passar al cloud, ja podem treure resultats. Per tant, el Crèdits també incorpora una cosa que es diu Crèdits Machine, que pots tenir una part d'aquest Crèdits d'aquí dintre encapsulat en una màquina i ja pots córrer aplicacions d'aquest tipus en aquesta banda d'aquí. Si a això li sumem tot el que són els sistemes, diguéssim, de l'empresa, de gestió tipus SAP, tipus gestió d'actius i totes aquestes coses, aquestes serien les dades operatives i aquestes serien més o menys les operacionals, les passem cap a Crèdits també i aquí dintre tindríem totes les aplicacions que sortirien i que poguéssim programar. Suposo, no sé si m'he explicat massa bé, si sentirà el concepte una mica, aquí generen les dades, aquí es recullen totes les que d'allò i es fa una primera manipulació de forma local i després es transporten cap al cloud on podem córrer qualsevol tipus d'aplicació que se'ns pugui acudir i que podem programar aquí o les que ja existeixin en el mercat perquè algú les hagi fet. Això és una mica, que us explicava, la transformació digital i el que fem una mica dintre de General Electric. I aquí us he posat una mica què estem buscant a nivell nostre i una mica en general què busca la indústria amb aquesta transformació digital que està passant ja. Dintre de Power Digital, com us deia, és un negoci nou, per tant, com tot negoci nou, creix. Ara, per exemple, us puc dir que dintre de General Electric aquest any, això és molt comú a les empreses, han bloquejat el fet de poder contractar gent, excepte a la nostra part. A la nostra part encara ens permeten poder agafar gent nova. Òbviament estem creixent, estem, diguéssim, d'alguna forma començant el negoci, per tant se'ns deixa agafar gent. Què estem agafant? Quins perfils estem buscant de gent? Doncs cap de projecte. Bàsicament gent que sàpiga liderar equips, que sàpiga comunicar bé amb el client, que sigui capaç de gestionar bé la qualitat dels projectes i sobretot una part molt important que és una gestió del canvi, perquè penseu que aquests projectes no és un projecte senzill i tot això és algun innovador que a més va canviar molt la forma de funcionar de com estaven acostumats els nostres clients. Per tant, aquesta gestió del canvi és molt important. És tan important com que estem agafant gent que només faci gestió del canvi.
diem Adoption Managers, i em sembla que estem canviant el nom, però bàsicament fan una gestió del canvi en el client. A part de les capacitats tradicionals com són la financera i la de planificació. Un altre perfil que també busquem, aquesta és la part que jo porto, és la de Solution Architects, que bàsicament són gent que es dediquen a anar a veure el client, veure què té, veure què necessita i fer el disseny de la solució d'alguna manera. Aquí el que necessitem, bàsicament el que es demana és gent que coneixi molt la part d'IT, però també la part aquesta operativa industrial, diguéssim, d'alguna forma. No n'hi ha prou en només saber la part d'IT, sinó que també, a més, s'ha de saber una mica com funciona tota aquesta part més industrial i tot això, que està una mica separada d'aquest món d'aquí. Òbviament, es necessita saber temes de sistemes, molt important la part de ciberseguretat, conèixer tots els productes digitals que se poden oferir al client, això està clar, i sobretot, això també és molt important, que has de tenir una capacitat d'anàlisi per saber exactament què té el client, què necessita, moltes vegades no saben ni el que necessiten, i tu has d'acabar oferint-los o fent-los una proposta del que realment els aniria bé i poder-los explicar, diguéssim, d'alguna forma, els beneficis que allò els comportarà. I aquesta és l'altra posició que també estem incorporant ara, que és la que us comentava, que es dedicarà a ajudar a aquesta gestió del canvi. Aquests bàsicament són els 3 perfils que estem incorporant aquest any. La setmana passada estàvem fent entrevistes per 2 llocs d'aquests anys. A part de tot això, fora de l'entorn de General Electric o de General Electric Power Digital, diguéssim, que és on em vull jo, amb la transformació digital de la indústria, el primer que veurem és que en els propers anys aquell enginyer industrial que sortia de la universitat o dels mòduls, és igual, de la formació professional, que es dedicava a fer coses diguéssim, d'alguna manera més de gestió i més, no sé, i més limitats en els processos industrials tota la vida i tot això, ja no n'hi ha prou. Tots aquests perfils tècnics que veureu a la universitat s'han de, d'alguna manera, han de tenir 2 coses extres que els hem d'afegir, perquè puguin ser bons en aquesta nova indústria que vindrà. Una és capacitat de gestió del negoci, que fins ara pràcticament és una cosa que no s'ensenyava. I una segona, important, que això us agradarà a vosaltres perquè vosaltres us esteu formant aquí, és que les capacitats de TIC, o sigui, que sàpiguen programar, que sàpiguen el que és un ordinador, que sàpiguen el que és una xarxa, serà obligatori en qualsevol enginyeria o en qualsevol FP, que no sigui purament informàtica, que ho sàpiga, perquè és el que demana la indústria. Sense aquestes 2 capacitats industrials addicionals, no anirem enlloc. A part de tot això, òbviament s'obriran moltes més opcions dintre del camp tècnic. Entrarà en força la part robòtica. La part aquesta d'anàlisi de dades, de data science, també és una part nova que també caldrà molt desenvolupar i estic segur que aquí es buscarà molta gent, de fet ja se n'està buscant. Ciberseguretat, això és un tema que ja en els últims anys ha sigut important, però ara s'incorporarà a la indústria. Heu de pensar que fins ara tota aquesta part d'aquí que generava coses estava pensada perquè treballés totalment desconnectada del món, per tant aquí s'obre una oportunitat gran en aquesta vessant. Desenvolupament de software, òbviament, amb això tots ja us esteu preparant. Per tant, són àrees o són, diguéssim, coses que heu de pensar que s'han d'incorporar en l'educació en els propers anys, o s'ha de començar a fer ja, perquè la nova indústria, aquesta indústria transformada 4.0, o aquesta revolució industrial 4.0, diguéssim, és el que requerirà. Perfils molt més tècnics, molt més especialitzats, però també amb visió de negoci. I molt important, perquè això ho coincideixo amb els altres companys que també ho han dit, no hem d'oblidar que a part de tota la part tècnica i de coneixement que puguem tenir, hi ha un que és tan o més important que aquesta, que al final, quan fas entrevistes, és la que al final pots valorar una mica més. Al final, tots els candidats que tens tenen, diguéssim, d'alguna forma, el que has demanat a nivell tècnic, o almenys tampoc ho pots veure en una entrevista, però al final el que mires tu és que tingui una capacitat d'anàlisi i resolució, que sigui creatiu. Hem dit fa un moment que volíem que les coses siguin flexibles, per tant, per tenir flexibilitat has de tenir imaginació i creativitat. Això és una cosa que fins ara potser una part tècnica no es necessitava tant, ara s'ha d'incorporar. Heu de treballar també amb equip, sobretot la gent que venim de més la part tècnica, estem molt acostumats, sobretot els informàtics, a treballar amb el nostre ordinador i no mirar què passa al voltant.
Això s'ha de canviar una mica i sobretot tenir ganes, esforçar-se i tenir constància. I ara us volia tenir aquí un vídeo de 3 minuts que mostrava una mica tot això que ja us he dit, explicat ràpid i de més amb un format una mica més gràfic. Està en anglès, que tindreu que fer un esforç per entendre-ho, però realment, si aneu a treballar al final a la indústria, molta part de la indústria parla anglès. Llavors, és un bon exercici també per veure-ho. The industrial internet is here. Brilliant machines are talking, listening, and responding. They're using big data and analytics to drive industrial efficiency and productivity. What makes it all work together? Predix. Predix is the software platform for building and managing industrial internet applications. Predix enables organizations across all industries to optimize assets and operations. Predix's highly secure and scalable architecture supports machine intelligence and big data analytics from the smallest machines to the biggest clouds. Here's a closer look at how Predix works. This train is not traveling alone. Machines are at work in the most unlikely places. Software machine apps run on them, making continuous adjustments. Sensors collect real-time environmental data and changing track and weather conditions to adjust rail adhesion. Just as your smartphone runs apps that do all kinds of useful things, Predix enables a standard way to develop apps that run on machines and make them brilliant. Applications built on Predix look at what is and what should be across a fleet-wide ecosystem. Problems are spotted, technicians alerted, parts are waiting for the train. Predictive maintenance is completed. Let's see how. Predix's big data analytic infrastructure aggregates a wealth of data from diverse sources. Predix's software orchestrates assets, data, and operations to enable advanced predictive maintenance. A replacement train has already received the locomotive data, and it's ready to complete the journey. Through the power of Predix, data from machine apps can now get exactly where it needs to go, from the locomotive and cars to on-premise servers in the rail yard to high-performance clouds. With Predix, developers can make current machines brilliant and enable big data analytics at the machine level, in the cloud, and in between. Always-on costs and risks are reduced, and machine longevity is increased. At a wind farm, a turbine is performing below optimal levels. Predix machine apps and advanced analytics compare data from the turbine's individual performance history and from the rest of the farm. Predix's distributed computing and analytics work where they are needed across the entire operation. The real-time onboard analytics at a turbine collects sensor data to optimize the pitch of its blades. At the farm level, Predix's real-time analytics evaluates the farm's operational performance. A wind farm operator can securely access farm-level operational insight at his desk. Process and asset algorithms help people make decisions regarding maintenance, parts, and logistics. People at each level have much of the information they need to make better decisions. At the same time, on the ground, an authorized technician can see individual turbine data on a Predix-enabled tablet. More than just wind powers this farm. GE created Predix to power a new generation of industrial internet solutions. For developers, Predix offers one architecture with the flexibility to bring together analytics and big data to make machines brilliant and empower people at work. For businesses, Predix-enabled solutions have the speed, scale, and security to translate the industrial internet into powerful insights and new business models. We invite you to consider the possibilities. El vídeo que intentava explicar una mica tot el que us he resumit jo. Penseu, jo us he explicat molt ràpid, no sé si he sigut capaç de transmetre-vos aquí, és una mica complexa, però penseu amb les nous negocis i la nova forma de treballar, diguéssim, que es pot generar amb la indústria a partir de coses com aquestes. Només us poso un exemple. Penseu tots, podem tenir un cotxe, per exemple, estem pensant en un cotxe que quan l'estan fabricant, l'estan de disseny, diguéssim, i dediquen molts recursos, però un cop els el venen a vosaltres, pràcticament han perdut, diguéssim, de vista aquella màquina o en aquest cas aquest cotxe que vosaltres heu comprat. Com a molt, si el porteu amb sort en el concessionari i tot això, poden agafar les dades de forma offline cada any, una cosa així quan aneu a passar la revisió. Amb sistemes com aquests el que s'està pensant és que el cotxe mateix estarà totalment connectat tot el dia, o sigui,
pràcticament online amb el seu fabricant, el fabricant sabrà exactament com està funcionant i sabrà que si tot allò que havien dissenyat els seus enginyers i tot això funciona de la forma esperada. Això per un costat. I per l'altre, totes les coses que us poden acudir a vosaltres mateixos per millorar, diguéssim, els serveis que poden oferir en el cotxe. El fabricant, un fabricant de cotxes, per exemple, fins ara es dedicava pràcticament a fabricar el cotxe i donar uns serveis associats a reparacions i recanvis i tot això, però això li obre, diguéssim, una oportunitat de fer uns serveis afegits a el que era la seva tradicional forma de treballar en el negoci. Però això passa a tota la indústria, funciona exactament el mateix. Doncs res, moltes gràcies.